Bueno, hola a tots, Centola, com estem? Ja sé que m'heu tirat de menys perquè duia 2 setmanes quasi sense pujar vídeo i les raons són bàsicament perquè no ha sigut aixina un bon moment, no? Primer que és estiu i que fa una calor de cagar-se i no tinc ganes de pujar vídeos perquè se sobrecalfa el cap i després, entre que he estat lesionat i que a més ha sigut el meu aniversari i tot el rotllo, no sé, han sigut unes setmanes un poc rares que no he pujat vídeo. I volia pujar este vídeo perquè ara damunt me passaré altres 10 dies que no estaré aquí i que no pujaré vídeo però que estaré gravant coses molt interessants perquè me'n vaig a fer el Camino de Santiago i això mola mogollon. De fet, així mateix, espereu perquè m'estic aquí preparant una pedazo maleta perquè la cosa és que tot el món me diu «Tío, Pau, tu estàs gordo, acabes d'eixir d'una lesió, no vas a poder fer el camino, això és molt exigent, no sé què». I bueno, jo per a demostrar-los lo contrari, el que vaig a fer és no sols fer-lo, sinó gravar-lo i ensenyar-vos-lo a tots vosaltres per a que vegeu que és possible i que a més és molt divertit. Me'n vaig amb 2 amics i estarem 10 dies i només tornaré ja a la marxeta a muntar tots els vídeos del camino, a pensar coses noves i a fer nous vídeos totes les setmanes com sempre. Bé, i per acabar simplement vos vaig a deixar a ir que me n'anir a celebrar el cumpleaños de la meva família, vos deixaré unes fotos allí del piscineo i tal, o uns vídeos del piscineo que vaig tindre ahir. Per ara i fins d'aquí 10 dies, fins una altra! Cau la calor a la safor, bombeig al ritme. No estem fent merda facilona, si fem himnes. Se'n va el dolor amb l'olor a mar. Les primaveres demanen vida, l'estiu arriba. El sol ha eixit, la ràdio sona, estem vius. Estic fent temes i esperant per si somrius. Érem feliços amb mentires de 1000 colors. Tinc els conflictes d'un suïcida, tinc por. I vull tornar als meus impulsos, ser pràctic. Que si ella sona jo tremole, lo màxim. Venen trompetes, no és Gillespie, és Ainsley al sampler. En calma, brother, ho volen simple. Volen que venga el discurs que ven, que no qüestione. Volen que calli i que puja al tren. I aquella gent que em demana frases, que em diu que torne, no s'imaginen lo mal que em senc. Però avui ja passe del drama. Vull tocar el foc, sentir que crema. Jo tinc set de vida, no de fama. No vull que un error siga un